Calibrava el gest amb precisió. I... així la tenim. Sèptima avinguda. Nosaltres anem a anar cap allí. Pues este de así és l'edifici Flatiron, que és famós per la seva forma, que ara apareix un edifici normal. Ahí está. Este es el Flatiron. El edifici és superprim. Pues así en la quinta avinguda, on està el Flatiron, que és aquell edifici d'allà, tenim davant justet el Flatiron porcelanosa. Toma ya. Y ya está. Porcelanosa, claro que sí, ¿por qué no? Bé, després d'haver menjat un poc dinat i Nova York està plovent ara mateix, pues ahí está, si tenim un lloc. Public Library from New York. No són estic canales, però jo tiro recte a la... Queria veure així. I no descarte això que és. Ah, mira, John Cage. Pues això, que no descarte passar-me hores així. I així estem. Llibreria, públic, biblioteca de Nova York. És que en anglès és library. The New Public Library, dice. I en teoria està ahí. Ahí, i per Broadway cap amunt trobarem Times Square. Plegant de Times Square, lleno de anuncios y de muchas cosas. Ah, sí, está todo Cristo. Ah, no, vaya fixat. Todo lo que tenía darrere. Madre mía. ¿Qué coño? Sabes que com n'hi ha pantalles a tots els jocs, tu dius... ¿On he de mirar? Guau, yo con esto ya... Eixim de la tenda Disney, tornem cap a la realitat. És que estic tan impressionat per el carrer que no se m'oblida gravar. I això, ahí està el Teatre Rodgers, que és un fan Hamilton, un dels millors musicals de la història. Espectacular. És un mercadillo. Mira, sí, anem... Tendes de souvenirs. Això és molt guai.